Cada any es detecten a Catalunya entre 700 i 800 noves infeccions pel VIH i el col·lectiu més afectat és l'homosexual. De fet, a Barcelona, un 80% dels casos nous corresponen a homes que practiquen sexe amb altres homes. Fer un diagnòstic precoç en centres com el Barcelona Checkpoint i començar ràpidament el tractament és clau per millorar la qualitat de vida dels afectats, però també és essencial per a la investigació, ja que així disposa d'uns candidats ideals per als assajos clínics. A l'Institut de Recerca de la Sida, l'IRSI Caixa, i a l'Hospital Clínic de Barcelona, per exemple, es treballa conjuntament per trobar una vacuna terapèutica contra la Sida. El que pretén és trobar, aconseguir una cura funcional, no? Que els pacients doncs, puguin abandonar el tractament mitjançant doncs, el que anomenem vacunes terapèutiques, que seria una forma d'estimular el sistema immunitari per tal de que siguin capaces de controlar el virus sense necessitat de tractament. A partir del 2016 es començarà l'assaig clínic per una possible vacuna i si els resultats són positius es podria comercialitzar d'aquí a uns 7 anys. Però aquesta no és l'única sortida i és que hi ha diverses investigacions en marxa per desenvolupar nous fàrmacs que aconsegueixin tractar el VIH. Què és el que fem? Lluitant per entendre quin joc s'amaga i desenvolupar la tecnologia, els tractaments que puguin fer sortir el virus d'aquests amagatalls i permetre destruir el virus en el moment que surt. Si això funciona, la previsió seria que podrien tractar les persones durant temps i després deixar els antivirals. I aquestes persones haurien d'estar sense virus, saludables, sense que el virus tornés a reaparèixer i, a més, que no el podrien transmetre a d'altres persones. Barcelona ha estat i és un referent internacional en investigació sobre el VIH. Durant 4 dies se celebra a la ciutat la 15a Conferència Europea de la Sida, on 4.000 experts d'arreu del món discutiran sobre els avenços en la matèria.